Dia, la 1:28. Moltes gràcies per acompanyar-nos així en la vostra, en la 97.7, en este ratet. M'agradaria aquesta xerrada, a veure si poguera animar-vos, donar-vos impuls, inspirar-vos. Perquè, al millor, tu en casa està la cosa conforme està, i que la mare no hi ha faena, i jo què faig, i la xiqueta què fa, i té un projecte, té una idea. Per què no posar-la en marxa? Però millor si va de la mà de persones que tenen una certa experiència sobre què fer això. A veure, vos conte, és una... Si entrem en una pàgina web que és Emprendedores Rurales, tal qual, emprendedoresrurales.com, te voy a ir, plac, s'obri la plana i hi ha mogolló d'informació. Però trobes una fotografia que jo crec que definís, i una frase, il·lustra la filosofia, la idea que té este personal que ha vingut a visitar-nos. La foto és un xicón, templat, així, vestit així, sportwear, el tio, en un ordinador portàtil assentat enmig d'un camp. El xico, enmig d'un camp. Deu tindre wifi al camp. Això també. Unes muntanyes allà, hi ha una frase que diu: el dia perfecto. I se fa: ir a la cama con un sueño y despertar con un proyecto. Bien. Bien. Pues, diu, esta gent ja d'entrada ens agrada. Diuen que són de poble i tenen orgull de ser de poble. De fet, diuen: soc de Bancal, que és, jo crec que és més ADN encara, és més ser més de poble, de soca i arrel. Venen de la Vall d'Albaida. Què vos vaig a contar? Que vosaltres no sapigueu de la Vall d'Albaida, de les seues vinyes, del seu paisatge, de les seues oliveres, de la seua gastronomia. Estem encantats. De la Pobla del Duc, més concretament. I és una associació que es diu AER, Associació d'Emprenedors Rurals. És una associació activa i estan peleant, i de quina manera, per aglutinar, per recolzar a tots aquells emprenedors, gent que vol emprendre un projecte, per a tota aquella gent que estiga apostant a més per el medi rural. Muy bien, pues així les hem convidat, elles han vingudes totes ufanes i tenim molt de gust en el Rogle de València Abierta que estiguen en Par Fallos, que és la presidenta de AER. Què tal, Empar? Com estàs? Benvinguda. Encantada d'estar així amb tu. Un plaer, de veritat. La secretària, que és Mari Pellicer. Què tal, Mari? Com estàs? Molt bé, molt de gust. Gràcies per vindre, a acompanyar-nos i a contar-nos esta idea vostra que teniu, que és superxula. I ella és Ale Navarro. És vocal i és també una de les persones que està espentant un dels projectes, perquè vegeu que estem parlant de, en fi, de projectes tangibles i reals. Què tal, Ale? Muy bien, mucho gusto de estar aquí. Todo bien. Tu, per tu acento, no eres de la Vall. No. Bueno, però estàs empeltada allà, no? Sí, allà, sí. Allà tu saps que has de prendre el valencià ràpid, perquè allà és el mitjà d'expressió natural, no? Exacte, exacte. Però tu ens entens en valencià? Perfectamente, vale. Perfectamente. Estupendo. Muy bien. Bueno, si ho fa, soy aerense, soy rural y estoy orgullosa de serlo. Soc de Bancal. És una frase extreta d'una declaració d'intencions d'Empar Fallos. M'alegra esta filosofia de vida i de treball, Empar. Me negue a abandonar la meua terra, les meus costums, per anar-me'n a una gran ciutat i ser anònima. Perquè la qualitat de vida que tinguem els pobles menuts no la canvia per res, a part de que puguem fer qualsevol cosa. I ho demostrem des d'esta associació, que ha nascut en un poble xicotet de 2.400 habitants, però l'associació és nacional. Tinguem associats en Astúries, en Paterna, o sigui, lo de rurals és algo tòpic. Perquè amb l'altre ni hi ha distància, ni hi ha res. És global. Exactament. Absolutament global. Des de lo local apleguem a lo global. Esa filosofia de lo xicotet, des de lo menut, i respectant lo menut, que és la nostra senyal d'identitat, fonamentalment, el nostre ADN de Bancal, conforme diu Empar. Què és el que més m'agrada de ser de poble? I estic molt d'acord amb Empar. Xeximo, què passa? I eres conegut, eres reconegut, eres algú, i en les grans ciutats deixes de ser-ho. Eixa filosofia m'agrada molt, Mari. Total, que esteu, que se reuniu, i diguem, xe, des d'ací, des de la Pobla del Duc, podem espentar una associació que arribi a tot el món i que ajude. Sí. En corto ni perezosos, ja esteu ahí, ja esteu I en marxa, estem, no? I estem a cavall del burro. Com a cavall del burro, que és molt de poble, sí, aquesta expressió. Sí, molt de poble. Molt bonica. Sí, sí, la qüestió era... Com naix aquesta associació? Que és un dia de sopar, vos acudís, pues mira, com va ser realment això? Jo no estava en els inicis. Eren dos, tres persones que es juntaven en l'empresa d'Empar
I ahir han arribat a ser... Pues, hasta 10. 10 persones allí fent... Va plegar un moment que necessitem un altre lloc on reunir-nos, obrim un coworking. Entonces te'n vas al poble i dius, n'hi ha molts llocs que tingueu que no esteu gastant-los, però... I me demaneu qui, què? Vale, jo tinc clar. Fem una associació. Com? Pues creixquem, vale. Pensem en alt, perquè si poses el llistó baix no plegues a ningun lloc. Entonces el llistó ben alt, que si no, no plegues a ninguna meta. Una certa ambició positiva, claro. No? I de, ja que estem en personal, que teniu ganes de generar, de plasmar noves idees. Em pares dit una cosa, coworking. Jo que també soc de poble. Més o menys sé de què va la cosa, però és un del, és un, no sé com dir-ho, és un dels teixits de l'arrel que voleu, no? Que esteu teixint, el tema d'ajudar-vos uns altres, treballar junts. El coworking, pel que no sàpia el que és un espai de treball compartit. Aplegues tu en el teu ordenador, el plantes allí i a treballar. Per exemple, en la Pobla, com el lloc està cedit per l'Ajuntament, nosaltres no li paguem res absolutament a l'Ajuntament, però ho gestionem, o sigui, tampoc li creem gasto. Vale. Com nosaltres no paguem, tampoc cobrem. No, esteu fent algo molt positiu. Esteu fent algo molt positiu. Esteu dinamitzant. Heu col·locat en el mapa la Pobla del Duc. Sí. Molt més que altres projectes que ens agraden molt menys. I a més, escolta, és energia positiva també per al poble. Calde té que estar cansat de la vida i en general allí el personal en el ple. I una altra cosa que m'agrada molt, Ale, per exemple, dicen, el poder somos todos. Dicen aquí estas chicas. Esto es... No, no estamos hablando, ¿sabes qué pasa? Que puede dar la sensación que estamos hablando, que son frases de en fin, un poco de esto, de manual barato, un poco de esto, de coaching, del 3 al 4. No, no, en tu caso estamos hablando de una realidad, ¿no, Ale? ¿Tú qué estás poniendo en marcha? Pues estamos poniendo en marcha un proyecto que ha nacido justamente en AER, y somos 4 emprendedores, y hemos unido nuestros valores, nuestras ideas... y la motivación por ofrecer un conjunto de servicios profesionales a aquellas personas que deseen comenzar una vida saludable y solos no se animan. Entonces, ¿Cómo una vida saludable? Por ejemplo, yo quiero empezar una vida saludable. Tú quieres empezar una dieta. De normal la gente está proyectada en empezar y comenzar una dieta. Venga. ¿De acuerdo? Vale. Entonces te llamo. Entonces, ¿qué pasa? O te contacto a través 2.0, ¿no? Te contacto y, a ver, yo quiero estar más sano. A ver, entonces, ¿cómo va esto? Vale, entonces tenemos 4 frentes abiertos, de los cuales estamos segurísimos de que va a funcionar, porque estamos trabajando no solamente el cambio de hábitos alimenticios, sino también el cambio de hábitos mentales, ¿vale? Lo que nos va a llevar a tener un ritmo de vida y hacer los ejercicios más abiertos, y también a tener la posibilidad de cambiar nuestra imagen. Entonces trabajamos el cuerpo, el alma y la mente para poder cumplir el objetivo de bajar de peso. Que nos hacéis como un training, digamos, a través de internet, ¿o cómo hacemos? Exacto. ¿Cómo hago yo el seguimiento? Porque igual yo empiezo, yo que sé, yo comencé, tengo que arrancar de caballo y después para de burro. ¿Qué hace? Por mantener aquí un poquito la llama viva, ¿no? Claro, claro. O sea, es un seguimiento que hacemos. Ahora estamos trabajando con un grupo ya de 6 personas, 6-7 personas que tenemos, y estamos siguiéndolos. Está Mari, que les hace primero, los pesa, les da una dieta personalizada. Luego entro yo con sesiones de coaching para aprender a enseñarles a motivarse, a cambiar la forma de pensar, a ser mucho más positivos, porque todo esto se trata de ser más positivos y de creer que todos los objetivos y todas las metas se van a lograr a partir del cambio de pensamiento. Me gusta mucho esto que dices, Ale, porque lo tengo más experimentado en mi entorno más cercano. Todo el tema de las dietas es tan importante, efectivamente, el asesoramiento de un nutricionista o de una nutricionista, como el poder mental trasladarle a esa persona el cambio de chip que tiene que hacer para cambiar las costumbres. Exacto. Y en ese sentido también, Mari, vosotros ayudeu desde la plataforma AER a impulsar, digamos, pero en faena activa, vamos. Sí. Nosotros lo que han fet es un proyecto que es diu Desafíate 2.0, en el cual actuem, com ha dit Ale, és 4 professionals, cada un de la seva rama. Tinguem un... jo com a nutricionista, està Ale, que és la part mental, la part que ens ensenya a motivar-se. Tinguem a Pau Descalzo, que ell és entrenador personal, i 3 dies a la setmana es manté actius al grup. I després tinguem a Aima Rodríguez, que ella és assessora d'imatge i personal shopper. El que fa és ensenya
a vestir el seu cos, a vestir la seva pell, a arreglar-se. Entonces, entre els quatre intentem que sobretot va dirigit a persones en un excés de pes, que han fet moltes dietes, que sempre han fracassat, i l'èxit d'això, en teoria, és que abarca tots els punts de vista d'una persona, el fallo que a lo millor poden tindre en una dieta normal i corrent. La idea que és canviar els hàbits. En un altre lloc hauries de contratar, diguem, o tindre, diverses, anar a quatre llocs distints, en el cas vostre és multidisciplinar, esteu tots junts treballant de manera conjunta per a que la persona se trobi millor. I en grup, que és molt important. No és el mateix trobar-se una persona soles que trobar-se un grup de 5 o 6, perquè entre ells es motiven molt. Per fer-se és la persona que ha de fer, en fi, tant la, tant la dieta, exemple, com el canvi d'actitud. Sí, vale. Sí. Vale, ostres, projecte xulo. Distints professionals que s'uniu, sinergia, que també està molt de moda això, i tirar cap endavant. I el tema, en part, és que trobeu que en les zones rurals, en els pobles, els emprenedors esteu més a soles? O heu estat més a soles? I estem. Hem estat i estem. Per això feia falta un èxit d'unió. Era conèixer-nos entre nosaltres, perquè n'hi ha molta més comunicació en les grans ciutats, però en els pobles, d'un poble a l'altre, no saps el que està fent. Sí, i costa molt fer equips. En lo qual van pensar que era un èxit d'unió per a poder connectar entre nosaltres i de xicoteix projectes fer-ne grans. Vale. Per exemple, l'equip de Desafiate 2.0, cada un té el seu. Al conèixer van pensar que podien fer algo més gran de lo que cada un tenia el seu xicotet projecte i segueixen tenint-lo. I el continueu tenint, però... Esto es como los superhéroes, tú. Casi, claro, casi. Los vengadores, cada uno es pel seu puesto, y cuando se junten, fan més força i són més vengadors. I sois las aerenses, las y los aerenses, ¿no? Sí, ha estat un gentilíssim. O cunyat, ese terme, ¿no? Han buscat ese terme para no separar a ningú, para que tinguen cabuda a tots. I després ja cada un que pense lo que vulga, en les seues idees, això no passa res. Però aerense eres, i punt. Vale, vale. Sí, sí, clar, quan hi ha personal de cada lloc distint, cada un tindrà una perdigona i tindrà una idea i, per exemple, en el cas d'Ale, tu vienes d'Argentina, de categoria, hi ha gent del poble, hi ha gent que puja, gent que baixa i aquell que toca la barraixa. Al final es tracta de comunicar en un projecte, o sigui, una idea, i és que des dels pobles, havent wifi, no és allò, pots arribar a tots els llocs. Fa l'efecte que projecte rural o desenrotllament rural havia de ser necessàriament. O era una casa rural, o era un restaurant, o era una cooperativa agrícola, que també, i són meravellosos, però també, per què no, i en este cas ho esteu demostrant, projectes... Això és el que volíem 2.0, canviar, no? Que la gent s'obriga la ment. La qualitat de vida que tinguem nosaltres i els espais que disfrutem i les avantatges, com són llocs barats, no n'hi ha distància, no tens que aparcar, no tens zona blava, no tens zona verda, tots són euros. O sigui que fes el mateix des d'ací. Sí, si les connexions que tinguem són impressionants. La banda ampla que tinguem d'internet és de cine. Quin problema n'hi ha? Fes tecnologia i tinc qualitat de vida. Correcte. I cada volta hi ha més negocis, efectivament, es tracta de buscar una bona xarxa de distribució per arribar a saber qui. Perquè, de fet, he vist en les xerrades, tant en el dia que posàreu en marxa l'associació, que vingui gent estupendíssima allà a donar explicacions, gent que ja ha fet això en altres llocs, que d'alguna manera tenen aquest ADN aerense, i que vos pot servir també d'inspiració. Alguns d'ells també és gent coneguda, com el projecte de Microvinyes, al que li tenim, en fi, molta estima. Joan Cascant, que és un fenomen. I gent estupendíssima que des del seu poble està venent, aquell que està venent gabinets... I gent de guàrdia. A tot el món. No? Nosaltres vam tindre dos padrins d'honor en la presentació oficial, però d'alto standing, com és el Didac Lee, l'emprenedor català, correcte, i Ricardo López. Didac és el dels formatges... No. Didac Lee és català, està en l'executiva del Rossell, és emprenedor, té unes 30 empreses i 400 treballadors, i vas començar des de zero en un piset allà soles. Que fort. Clar, i aquests exemples sí que... I aquest ADN és el que mos fa falta. Inspiració, veritat. I quan ve tota aquesta gent, esteu, diguem, escoltant els seus projectes, no, els ulls ben oberts. Claro, no? Tinguem una relació d'amistat entre emprenedors, i entonces dius, vos necessite tocar a files i tots a casa enseguida. Teniu aquesta percepció, no sé, Àlex, de que entre els emprenedors esteu units, encara que cada un porti el seu projecte, aneu en una direcció tots? Sí, jo crec que el que cada uno tenga un objetivo diferente, ¿vale?, siempre se comienza desde el principio. Hay gente que por sus posibilidades, sus creencias, puede llegar a cumplirlo antes que otras. Entonces es muy bueno que esa gente que ha emprendido en un momento determinado y que ha logrado mucho, tiene la posibilidad de enseñarle a los que están comenzando. Y la verdad que ese trabajo y esa amistad también que se forma dentro de la asociación es increíble.
porque además que te da fuerzas y te alimenta mucho en los objetivos. Es como decir, si esta persona lo ha logrado, yo también lo puedo lograr. Uh-huh. ¿Y qué me hace falta para llegar? Pues hay gente que ya tiene la fórmula para llegar. Y es extraordinario de que en estos momentos de crisis y de, en el que la gente está fallando también socialmente y personalmente, pues los valores sigan presentes en todo esto. Porque de eso se trata, de poder ayudar a otro a poder construir una sociedad mucho mejor, con unas percepciones y unos valores y unas cualidades que todos necesitamos para sacar adelante un país entero. ¿Por qué no? Eso que comenta Ale, ¿no? ¿Vale? Es que entra en els emprenedors, esteu traguent, diguem, una idea cap endavant, el que ja és al contrari, ¿no? El desig d'anar junt, de compartir. De fet, no hi ha competència, si m'ho no, que va, el dia de la presentació de AER a la Pobla, era com una reunió de aerenses que la meitat no mos coneixíem. Vull dir, que és molt estrany, perquè gent que potser la coneixes per redes socials o inclús una tesnia grega, i ese dia, simplement d'estar allí, cruzar unes parauletes, un hola, un com estàs, després a les redes socials estem tots junts. Vull dir que jo publiqui alguna cosa i una persona que l'ha vist dos minuts, però està ahí apoyant, sap que eres emprenedor, sap que està constant, i a lo millor té alguna idea que donar-te. Vull dir, no hi ha rivalitat. De fet, jo vaig fer una pregunta allí al dia de la presentació i tots em van dir, no, les coses es tenen que compartir. Entre emprenedors tot s'ha de compartir. Perquè la idea que no tinga un la tindrà un altre i te pot ajudar. Per tant, estic veient que és una gran xarxa de col·laboració que s'ha fet, la qual conteu una altra ferramenta extraordinària, que són precisament, com contava Mari també, les xarxes socials. No? La presència molt. En les xarxes socials ha de ser també molt intensa. No? I esteu recuperant una tradició que s'està perdent al món rural, que és el trueque, i estem fent-lo entre nosaltres. Ale, tu, jo necessito de tu això, i després tu què necessites? Quan necessites alguna cosa m'ho dius, i estem treballant molt aixina. O quan se necessita algun professional, preguntar primer als de l'associació, necessites o quants n'hi ha? Este i este, doncs va, pressupost de tots. Però sempre treballar també entre nosaltres. Clar, si pots ajudar algú que està pròxim, començant, en la teua xarxa, i algú que està començant, bueno, són tot un seguit de bones idees que estan al voltant d'una, bueno, una plataforma comú que és AER, los Aerenses, Associació d'Emprenedors Rurals. Associació, he dit algo mal? Sí. Ah, no, que va, perdona. Tu parles sempre molt bé, tranquil. No, que vai, mil voltes al dia. Sols és que volia dir una cosa. També pot associar-se gent que no sigui emprenedora. Vale. Perquè necessitem que la gent mos recolze. La cota és un euro mensual, o sigui, per un cafè menys, que tindràs millor l'atenció, pots recolzar els emprenedors. Un euret mensual. Un euro mensual. És que no volien que fos una barrera d'entrar. Necessitem fer massa. Ja, clar. Perquè mos tinguin en compte. Que la xarxa estiga, no?, ben forta, perquè ja hi ha moltes saletes. I que s'entra en la pàgina web i te dones d'alta. Exactament, te pots donar d'alta en Teaming, que és una plataforma social, perquè estem apoyant també un projecte social, o fer una transferència. Nosaltres recomanem apoyar un altre projecte social com és Teaming. A més, precisament a través de la recaptació, diguem, econòmica que serveix de xarxa a AR, esteu ajudant a un altre emprenedor. Bueno, és dur, val, sí, estem d'acord. Jo què fa? Si jo comença des de zero, i si que jo no tinc un xavo, i potser tinc que demanar... I escolta, i van a pensar, este projecte és molt raro, van a pensar que estic boig. No, potser més boig estàs, més tindries que tirar cap endavant per materialitzar el teu somni. M'agrada esta gent perquè diu, junts podem. I este missatge en els temps que corren és... necessari amplificar-lo. Aerenses. A més, aerenses és masculí i femení, també va bé per a tots, no? Sí. En València com és? Aerencs? No, és exactament tu. Des de la Pobla de Duc per al món, AER. Ha sigut un plaer conèixer-vos, de veritat. Molta sort en el projecte, Ale i Mari. Gràcies. I, bueno, el vostre i en el comú, perquè a última hora ha estat tot això, no? Sí. D'economia, del bé comú. En Parfallos, m'alegra molt de saludar-te. Si se tornem a tropeçar en el cine, pues mira, pues estupendo. Si la pel·lícula és bona, millor. Molt bé, xiquetes, moltes gràcies per vindre. Gràcies, una pauseta, i ara seguim.